L'Ajuntament d'Alzira ha entregat les ajudes municipals del programa Empren. A l'acte que ha tingut lloc al Saló de Plens, l'alcaldessa de la ciutat, Elena Bastidas, ha entregat un total de 34 ajudes per un import de 51.240 euros. Com en altres ocasions, els beneficiaris han rebut una targeta d'Alzira amb l'import de la subvenció, prop de 1.500 euros. D'esta manera la podran fer efectiva en els comerços de la ciutat adherits a aquest sistema de pagament, que ja són més de 200. Enguany són les primeres ajudes, no? Anem a completar el que és l'exercici econòmic, les ajudes que donarem a final d'any, en el mes de desembre. Són 34, en més de 50.000 euros els que hem oferit des de l'Ajuntament d'Alzira a aquestes 34 empreses, no? Negocis autònoms, no? que estan arrencant el seu negoci, un muntant econòmic que dia que 51.000 euros. Bastidas ha recordat l'objectiu d'aquestes ajudes i la importància que tenen per a l'Ajuntament, ja que en 5 anys s'han destinat més de 3 milions d'euros i s'han beneficiat d'elles prop de 500 persones. Són diners importants, no? Tenint en compte que l'administració local no té pràcticament competències en aquest sentit, i nosaltres pensem que és la millor ajuda per a poder donar-li una eixida a una situació que és extremadament complicada des del punt de vista econòmic, i nosaltres confiem moltíssim en la gent. No n'hi ha més que veure que 34 ajudes en el programa d'Empren i un en el Format Plus i tenim la sort de tindre unes persones, uns veïns i veïnes que són molt creatius, que són molt valents, i en aquests moments com dia de dificultat econòmica pegar un pas endavant, que creure en la teua capacitat de negoci i sobretot creure en la teua ciutat, no? Que serà capaç de poder desenvolupar-se en positiu, en optimisme i sobretot en determinació, i aquest negoci que està pràcticament arrencant, nosaltres pensem que és la millor ajuda que podem oferir. Possiblement siga aquest Ajuntament un dels pioneros en el que és la creació, el foment de l'ocupació en la nostra ciutat i en la Comunitat Valenciana. Durant l'acte hem pogut conèixer a través d'un vídeo presentació el projecte empresarial de cadascun dels beneficiaris, empreses y comerços de tots els sectors. Nosotros somos un gabinete psicológico que quiere dar una atención integral tanto a familias como a personas individuales. Mis dos compañeras tienen especialidad en infancia y adolescencia y la parte también de trabajar la familia, y yo en adultos. Para nosotras supone una gran ayuda, ya que somos jóvenes y ha sido difícil empezar, y nos da ya un apoyo para poder empezar ahora que al principio no tenemos muchos ingresos. En estos momentos en los que la financiación es tan complicada, la verdad es que nos ha supuesto como el incentivo para poder empezar, Sí. Si no, de otra manera hubiera sido muy difícil. El regidor de Promoció Econòmica, José Luis Palacios, també hi està present a l'acte de lliurament de les ajudes municipals, així com altres regidors i regidores de la corporació municipal.